Menorca continua apostant per la cultura talaiòtica, tot i el revés de la UNESCO que va deixar l'illa sense la designació Patrimoni de la Humanitat el 2017. El Consell ha aconseguit doblers públics d'una convocatòria del Ministeri de Cultura per restaurar i excavar un talaiot de Torre d'en Galmés i un altre talaiot de Montafí. L'objectiu és incrementar els coneixements arqueològics i millorar les visites als monuments. La Torre d'en Galmés és el jaciment de referència dins la prehistòria de Menorca i és un dels que rep més visitants. No hi ha cap dels tres talaiots de jaciment que s'hi hagi fet cap intervenció. De forma que aquesta intervenció, evidentment, millorarà molt la comprensió del jaciment per part dels visitants. Però el 2018 hi haurà més actuacions dirigides a impulsar la cultura talaiòtica. En breu s'anunciarà el nom del nou coordinador de la candidatura, que es tornarà a presentar davant la UNESCO l'any 2021. Haurà de donar una visió més paisatgística de l'expedient per satisfer la petició dels tècnics avaluadors.